Benvinguts al 9è Rally Costa Brava històric. El municipi de Lloret de Mar va ser un any més el centre neuràlgic d'aquesta cursa de regularitat que es consolida com una de les més importants de l'estat espanyol. 104 equips inscrits, 90 cotxes i 28 motos, vinguts de 13 països diferents, fins i tot de Mèxic o la Xina. Donen una idea de la dimensió que està prenent aquest Rally Costa Brava històric. Per comentar tot el que va donar de si aquesta cursa de regularitat, ens acompanya l'Àlex Romaní, excopilot mundial de ral·lis i president de Rally Clàssics, organitzador de la prova. Àlex, moltes gràcies. Bé, és un plaer poder-vos acompanyar i comentar el que ha estat aquest fantàstic Rally Costa Brava històric, jo diria el més dur i el millor de quan s'han celebrat fins ara. Estem veient, Àlex, unes imatges de Lloret de Mar en una de les presortides del rally. Va haver-hi un total de 3 presortides, Lloret de Mar, Anglaterra i Bèlgica. Unes imatges de Lloret amb sol, però no tot el rally va estar acompanyat per el bon temps. Sí, vam tenir molta sort, doncs el dia de la presortida de Lloret de Mar, aquí veiem les autoritats, veiem l'alcalde Romà Codina i en Jordi Orovich, que és el regidor de promoció econòmica, donant la sortida davant de moltíssim públic, amb molt de sol i un dia fantàstic. Doncs el rally va començar des de Barcelona, una vegada més, i ja portem 3 anys sortint des de Barcelona, concretament des de Montjuïc, amb un marc incomparable com són les fonts de Montjuïc. Què ens pots explicar una mica d'aquesta sortida a Barcelona? M'imagino que poder sortir des de Barcelona és un gran èxit pels organitzadors del rally. Sí. De fet, Lloret de Mar, que és el patrocinador principal d'aquesta prova, va tenir doncs, la bona idea de compartir una part del protagonisme amb la ciutat de Barcelona, que alhora ens donava doncs, més impacte internacional, i juntar doncs, Barcelona amb Lloret de Mar al final ha donat un resultat fantàstic pel rally. A la gent li agrada molt, als estrangers els encanta venir al rally i bé, doncs aquesta pinzellada sortint de Barcelona és un valor afegit. Estem veient molts cotxes, molta gent i sobretot gent vinguda d'arreu. Fins i tot destaca, sobretot, cotxes i participants vinguts fins i tot de països tan llunyans com Mèxic. Mèxic, la Xina, Polònia, països nòrdics, hem tingut molts participants estrangers. Bueno, venimos de México. Somos, creo que, la única tripulación de América que está participando en este rally. Esta va a ser la tercera ocasión que corremos el Costa Brava Historic. Y bueno, la expectativa siempre es quedar de lo más alto. Hemos ganado el campeonato nacional en México y queremos que ahora el resultado se favorezca aquí en Europa. Entonces nuestro objetivo es quedar entre los 8 primeros lugares. Lian aquí ens explica que són uns organitzadors del clàssic China Rally que han vingut a promoure el seu rally i volien veure com era el Rally Costa Brava per fer ells la seva experiència, passar-s'ho bé, aprendre'n, i bé, d'alguna manera estem lligant amb ells una col·laboració. And the rally will be in the area of Shanghai. A més dels participants de la Xina, també hi havia participants il·lustres, com és el cas del José Larep, que aquí veiem, i que ha guanyat 2 vegades el Rally Monte Carlo. Aquí el Larep ens comenta que han fet un llarg viatge per arribar fins aquí i que esperen que sigui un rally interessant, que els hi vagi bé, i bé, des de Rally Clàssics se'ls va donar el número 1 com a grans favorits d'aquest rally. Bé, es presenta més difícil que mai perquè serà bastant més dur que 3 anys, hi ha 33 trams, 700 quilòmetres de tram, que jo crec que no s'ha fet mai un rally tan llarg aquí a Espanya, i tenim molta il·lusió per fer-ho igual que l'any passat, però el tema és que ja es veurà, fins dissabte no sabrem res aquí. L'estratègia és que al ser un rally tan llarg hem d'anar a un ritme constant, intentar no tenir errors, perquè si tens un error ja saltes automàticament, estàs fora, i mantenir això fins al dissabte, que serà complicat, però jo crec que aquí, això anem. Com es planteja? Doncs mira, estudiant una mica el roadbook quan ara ens l'han donat i planificant una mica el tema de les assistències i tenir-ho una mica controlat tot. Tenim un company, en Josep Carbó, de Lloret, i ell ens farà l'assistència aquí en el circuit i després ja fins a Lloret. Avui és una etapa curta. Bueno, en un Rally Costa Brava hay que tener en cuenta que son 3 días, entonces
un poco lo que vamos a hacer es mirar de aguantar todo el rally para, o sea, ir con cuidado porque el rally es muy largo, es como una prueba de resistencia. Hay que coger un ritmo i llegar hasta el final sin tener ningún problema. Això és lo importante. Bé, doncs hem sentit molts personatges, molts participants d'aquest Rally Costa Brava que em sembla, Àlex, que estaven una mica espantats a priori. Això que has parlat abans de la duresa d'aquest rally em sembla que els hi va quedar bastant interioritzat. Sí, de fet, jo crec que quan s'inscriuen ja són conscients del que estan a punt de fer i una mica ens fa il·lusió veure'ls amb aquestes papallones a l'estómac, els veus a tots neguitosos una mica amb ganes de que comenci, amb ànsia per poder passar pel podi i començar a seguir el roadbook i és un moment molt agradable aquest de trobar-nos amb tots aquests participants, donar-los la benvinguda, és quan es fa el briefing, quan se'ls expliquen les primeres diguem-ne, trampes que els espera i la veritat és que és molt agradable quan les coses surten bé, quan està tot ben organitzat, poder juntar aquí les autoritats, els patrocinadors, els participants i la pròpia organització amb un inici de festa molt agradable. Estem veient imatges de Barcelona, de la sortida. Comenta'ns una mica què és... Veiem l'Ivan Tibau, que està tallant la cinta, amb tu mateix, amb l'Àlex, que el veiem aquí al mig amb les ulleres, sí. Àlex, i la sortida de les motos. Exacte, aquí eren el podi que es munta a Barcelona, hi havia Xavier Amador de l'Institut Barcelona Esports, hi havia Ivan Tibau, hi havia Jordi Orovich, i bé, i tots els participants, el públic, unint-se en aquesta festa. Estem molt contents del recolzament de tots els patrocinadors que fan possible que tot això vagi endavant i de les institucions com la Secretaria General de l'Esport, com la Diputació de Girona, en aquests casos Lloret de Mar, sens dubte, ha fet una aposta molt forta patrocinant aquest rally i en recompensa d'alguna manera fa que aquestes imatges que avui veiem donin la volta al món i que hi hagi un impacte econòmic a la vila de Lloret de Mar durant tots els dies que dura el rally. Veiem la sortida encara des de Barcelona. Aquesta primera etapa consistia de 5 trams de regularitat i era una etapa totalment nocturna. En total, més de 112 quilòmetres de regularitat i que es feien, ja ho veiem, estan sortint els cotxes i pràcticament ja és fosc, ja és de nit i tota aquesta primera etapa transcorria sense llum diurna. Un dels trams, fins i tot, es feia, que m'imagino que aquest també devia ser un dels al·licients més importants pels participants, al Circuit de Catalunya, oi? Sí, el Circuit de Catalunya efectivament era el primer tram que feien després de la sortida del podi i bé, el rally aprofitem d'alguna manera per mostrar el millor que podem de Catalunya i està clar que el Circuit de Catalunya és una de les instal·lacions estrella per ensenyar arreu del món. Doncs ara, tot seguit, veurem el mapa per on passava aquesta primera etapa del rally i comenta'ns una mica quin és el recorregut que es feia, perquè aquesta primera etapa començava a Barcelona i ja acabava a Lloret de Mar, però ben entrada a la matinada. Sí, fèiem aquest tram del Circuit de Catalunya, llavors anàvem cap al Farell, fèiem un tram de Granera fins a Castellterçol i llavors ja ens movíem cap a la zona del Montseny, on fèiem 2 trams més, un que lligava des de Taradell fins a Sant Hilari, un altre que era a prop de Cladells, per acabar a Lloret de Mar ja ben entrada a la nit, els últims cotxes arribaven a quarts de 4 de la nit. Doncs aquestes imatges nocturnes, evidentment, estem parlant de vehicles clàssics i on hi ha vehicles clàssics hi ha sempre problemes mecànics. En principi és el mateix que un cotxe modern, és fer un manteniment preventiu i reparar les possibles fallos que hi hagin de rotures o de petits cops o incidències d'aquest estil, nivells, benzines, llums, sobretot, que estigui tot en ordre i que estigui tot funcionant a la perfecció. Pressions de pneumàtics, recollir rodes a cada tramo. És un manteniment preventiu per evitar problemes. Bé, doncs tornem a veure imatges del circuit. Bé, tenim cotxes que són realment joies. Sí, acabem de veure l'MGA de Jordi Solsona, és un cotxe de 53 anys, és un cotxe de 1959. Hi ha autèntiques joies, com tu dius, i en aquest cas voltant pel circuit. Doncs bé, després d'aquesta primera etapa, la classificació era la següent, encapçalada
sorpresa per Rafael Fernández amb un Lancia Fulvia. I tot seguit veiem ja el planell de la segona etapa d'aquest Rally Costa Brava històric. Aquí ja, per dir-ho clarament, ens hi posàvem ja de veritat. Sí, aquí els pilots ja no era l'excusa aquella de primera etapa curteta, 5 trams, no, aquí ja deixàvem anar 11 trams més, molt complicats, de molt quilometratge. Aquí veiem la sortida de Fernández Cosín, que eren els primers classificats de l'etapa anterior, podi des de Lloret, i fins a la matinada no els tornaríem a veure aquí a Lloret de Mar, entremig han de passar 1.000 aventures, cadascun d'ells ens les podrà anar explicant, però realment era una etapa dura de veritat. Estem parlant, com deia l'Àlex, de 11 trams en aquesta segona etapa, 11 trams, un total de 286 quilòmetres, i a partir d'aquí ja les sortides i arribades ja eren sempre des de Lloret de Mar. Lloret de Mar era ja el centre neuràlgic de la prova i ja tot començava i acabava a Lloret de Mar. Estem veient també les motos. Explica'ns una mica quina és la diferència entre fer aquest rally amb una moto o fer-la amb un cotxe. Aparentment, i aquí com es veu en aquest tram, que això deu ser Tossa, Sant Feliu, aquí aparentment no n'hi ha massa de diferència, però si pensem que això arriba a una hora que ja és de nit, amb la poca llum que tenen les motocicletes, si tenim present que al llarg del dia s'aniria complicant la climatologia i ja hi hauria pluja, hi hauria boira, hi hauria fins i tot neu, llavors és fàcil entendre que aquests homes de les motocicletes, homes i dones, hi ha hagut 2 dones participant en moto, realment són d'una pasta especial. I breument ens podries explicar quines són les normes bàsiques d'un rally de regularitat? Sí, la regularitat es fa amb carreteres obertes al trànsit, és a dir, respectant totalment les normes de circulació a unes mitjanes com a màxim de 50 km per hora, carretera oberta, vol dir que aquí perfectament ens podem trobar ciclistes, ens podem trobar motoristes, ens podem trobar tràfic, el qual hem de respectar perquè sigui possible la convivència entre els ral·lis de regularitat i la circulació normal oberta al trànsit. Nosaltres posem una sèrie de controls secrets amb uns aparells electrònics, no diem als participants on es troben aquests controls secrets i vigilem a veure en quina hora, minut, segon i dècima passa cada participant per aquest control secret. La diferència entre l'hora teòrica de pas i l'hora real de pas de cada participant és el que ens marca la penalització que hem d'aplicar, que és d'un punt per cada dècima de segon, per sobre o per sota, i de veritat que els millors especialistes en regularitat afinen molt, molt i molt. En aquesta segona etapa hi havia el tram de Rupit, que tinc entès que va ser un dels més durs i un dels que els participants més van destacar com a decisiu per a aquest rally. Què té aquest tram? Sí, la zona de Rupit i Vilanova de Sau són on nosaltres normalment aconseguim fer que el rally doni un dalt a baix a la classificació, perquè hi ha tot d'encreuaments difícils, no només contra la regularitat sinó també contra la navegació, i és un tram on efectivament qui no està molt atent desapareix de la classificació. És un tram molt selectiu, és un tram on és tan important el copilot com el vehicle com el pilot i on realment es marquen diferències cada edició que s'ha fet. Estàvem veient imatges de paisatge. Evidentment, el rally transcorre per uns llocs i uns paratges idíl·lics. Estem veient també la pujada cap sa costa. M'imagino que això és també un dels valors afegits que té aquest Rally Costa Brava. El lloc per on transcorre, a més, són uns trams mítics, en molts casos, del món dels ral·lis a Catalunya. I bé, ho estem veient, uns paratges naturals preciosos. Sí, com a organitzadors ens dona molt de gust poder ensenyar al món
tot el que és Catalunya. Un recorregut de més de 1.400 quilòmetres ens permet precisament això, ensenyar indrets fantàstics. Els participants que venen de fora marxen al·lucinats de veure aquests paisatges, aquests pobles, de realment trobar unes carreteres de muntanya fantàstiques i realment és una de les coses que ens agrada fer, muntar unes rutes que deixin marca en els participants, i en aquesta ocasió doncs, els hem portat pràcticament fins a Puigcerdà. O sigui que hem tingut de tot. Ara vèiem una mica d'aigua-neu, vam arribar a tenir fins i tot pedra semblava. Sí, vam tenir pedregada, vam tenir neu en el tram d'Ugassa, al costat de Sant Joan de les Abadeses i de Vidrà fins a Collfred i a baix a la Vall de Bas. Realment Catalunya dona molt de sí, i realment potser per això s'està començant a posar de moda aquest Rally Costa Brava, potser com el segon millor rally després del Monte Carlo històric. Estem parlant de segon millor rally d'Europa, perquè evidentment s'ha consolidat ja després d'aquesta 9a edició, que és la que s'ha celebrat aquests dies, doncs, com el millor rally, evidentment, de l'estat espanyol i, com deia l'Àlex, com segurament el segon millor rally després del Monte Carlo a nivell europeu. Estem veient ara doncs, imatges de tot el que va passar durant aquesta segona etapa, que realment va haver-hi absolutament de tot. Va haver-hi pluja, va haver-hi pedra, va haver-hi, dèiem, neu, fred, unes imatges molt diferents a nivell climatològic de les que vèiem de la presortida de Lloret de Mar quan hem començat aquesta locució, perquè realment allà feia sol, veiem gent a la platja, és a dir, temps típicament primaveral, que pot passar de tot en un sol dia, i això m'imagino que també va fer variar molt les posicions d'aquest rally, perquè no té res a veure com van començar com van acabar. Sí, de fet, a part de tot això, pensa que cada dia hi havia etapa nocturna i era, doncs, teníem de tot, teníem des del sol que Lloret de Mar acostumen a tenir contractat fins a boira, pluja, granitzada i neu, que va acabar de donar doncs, una identitat molt especial en el Rally Costa Brava històric, i de fet era un ingredient, potser l'únic, que no podem controlar, i vam tenir la sort doncs, de poder-ne gaudir. I com complica l'arribada de la nit als pilots? És a dir, quina és la dificultat afegida que tenen els pilots quan arriba la nit? Mira, hi ha un avantatge i un inconvenient. L'inconvenient, evidentment, és que la visibilitat es redueix, però en canvi la seguretat augmenta notablement. Augmenta perquè hi ha molt menys trànsit a les carreteres i, per altra banda, també veus si algun altre vehicle està venint o està circulant, amb el qual fa que la conducció sigui molt més segura i tornem als ral·lis d'abans amb etapes nocturnes. Estem veient gent revisant els motors i controlant que tot estigui bé. Aquests cotxes, evidentment, estan molt i molt ben cuidats. És la base de que puguin competir, perquè estem parlant de que això és una competició. Per tant, aquests cotxes han d'estar absolutament al dia i han d'estar, vaja, molt ben tractats, i tothom ha de saber com ha de tenir el seu cotxe per poder realitzar aquestes jornades absolutament maratonianes del Rally Costa Brava històric. I després de la segona etapa, la classificació ja estava encapçalada per el senyor Lareb i amb el seu Opel Ascona. Bé, era el favorit i ja la segona etapa ho va començar a demostrar. Aquí veiem ja l'inici de la tercera etapa. La tercera etapa, si els pilots havien acabat fatigats, exhaustes a la segona, aquí se'ls va sorprendre perquè ells no coneixien la tercera etapa, que era secreta fins al mateix divendres a la nit. Els sorpreníem amb 17 trams més. En les dues etapes anteriors n'havien fet fins a 16, 5 el primer dia, 11 el segon dia, i aquí havien de fer encara 17 trams més, el primer dels quals era aquest fantàstic Waterwall, un tram espectacle a Lloret de Mar. Vols dir que si no ho haguessin sabut algun igual es queda a casa? Bé, sabien que el total del rally eren 1.500 quilòmetres en total i n'havien fet poc més de la meitat. Vol dir que si sabien restar... Ja tenien una mica d'idea del que els esperava. Estem veient com disfrutaven les motos en aquest tram del Waterwall de Lloret.
amb aquests derrapatges i amb els cotxes també, evidentment. Sí, aquí tothom ens ho passàvem bé, fins i tot la gent de l'organització, el públic, els pilots... Bé, el tram aquest ben bé és per disfrutar, si bé comptava per la classificació. Era l'únic de terra que hi havia en tot el rally, veritat? Sí, dels 33 trams que vam fer, aquest era l'únic circuit de terra que hi havia. I aquest tram no perjudica, no castiga molt els cotxes? No, com veus és un tram perfectament allisat, no hi ha cap problema per les mecàniques, si bé després del rally el cotxe s'haurà de rentar de dalt a baix, però això ja no només ho fa aquest fantàstic tram de terra, sinó totes les inclemències que s'han trobat al llarg dels 3 dies. I bé, aquest era un dels trams, evidentment l'hem anomenat una mica tram espectacle del rally, era potser el tram més vistós, també el tram que permetia sobretot la presència de més públic, perquè bé, doncs era un tram diürn, un tram tancat, com estem veient, però bé, la resta de la jornada va ser una jornada molt competida i on directament els participants van estar lluitant per les primeres posicions perquè no hi havia res decidit a aquestes alçades. Efectivament, en proves de regularitat les classificacions poden canviar, poden fer un dalt a baix en el moment que un copilot s'equivoca en un encreuament i allà perd tota opció, tot el que ha estat fent durant 2 etapes ho pot perdre. De fet, ja veurem com acabarà aquest rally perquè no hi ha res decidit, les primeres posicions van canviant contínuament i fins a l'últim tram no es pot saber, no hi ha res decidit en quant a la classificació final. No sé si van produir molts abandonaments al rally aquest any. Aquest any ha estat especialment dur, han acabat 73 equips dels 104 sortits, és un índex molt alt d'abandonaments. Problema mecànic la majoria? No tots, alguns d'ells inclús per cansament dels pilots que van dir bé, jo ja en tinc prou, jo m'enganxaré a fer algun tram espectacle més, i com és el cas, per exemple, d'en Miró aquí, que després d'aquest tram... S'ho està passant bé. Sí, però aquí, mira, veus com li penja el radiador de davant a l'esquerra? Doncs aquí, després d'aquest tram, va haver d'abandonar. Doncs bé, es quedaríem sense un dels favorits, evidentment, però n'hi havia d'altres i sobretot de gent que estava disfrutant d'allò més d'aquest Rally Costa Brava històric que ja s'ha convertit en tot un clàssic. Bueno, ahir realment una etapa dura, amb inclemències de mica de fred, mica de pluja, i bueno, i també vam tenir una mica de problemes mecànics, que a partir del TR10 vam tenir que abandonar, anar a reparar la moto... Bé, molt bé. Bueno, el dia el vam fer bastant malament, perquè ens vam liar molt, pensàvem que el faríem millor, i la nit que ens pensàvem que la faríem fatal i que començaríem més tard que els cotxes perquè acumularíem retards i tot, ho vam fer bastant bé. I bueno, l'important és acabar-lo perquè és el primer que fem ell i jo de Costa Brava de 3 dies, estem bastant cansats avui i a veure si arribem fins al final. I bueno, al final vam acabar l'etapa afortunadament sense mals i ara penso que som els primers de la nostra classe, la classe més antiga, i bueno, aquí estem com un altre any. Aquí John Procter ens comenta el dur que li estava sent el rally, especialment extremadament dur Rupit, però que el petit Àvar s'havia portat molt bé. The little Piet, little Abath is going very well. We're very pleased. Ara estem amb el Peter Collier, que ens diu que bé, que és difícil, però que és molt divertit i que ha tingut alguns problemes mecànics, però bé, no sembla que hagin sigut greus. And Rupert was a really good stage. Molt bé, el tram d'espectacle ha sigut genial, el que passa que tenim que anar molt al tanto, molt en cuidado, perquè ens juguem el reste del ratll en allà. L'etapa d'avui és una etapa molt dura, perquè és l'última, i molts de quilòmetres, en poc temps, podríem dir que és un sprint fins al final. A veure. En un rally tan largo como este, nosotros tenemos que hacer al principio del rally un tramo de ajuste, que es con el que está medido todo el rally. Pero a medida que vamos haciendo kilómetros, las ruedas van desgastando, van perdiendo diámetro. Entonces, ese calibre, esa medida de referencia va variando. Estem al 21 i bueno, vam tenir un problema Rupit, no per perdre molt, sinó perquè vàrem fer
una mala calibració de sa mitja i vàrem perdre 60 punts. Bueno, estem intentant entrar dels 20 primers i com que està sent tan dur i cada pic estem més cansats i tal, la gent cada pic falla més i intentarem veure si podem entrar dels 20 primers. Bueno, encara falta una etapa, ja estem força cansats, els cotxes de moment aguanten, el clima està una miqueta alternant sol i pluja, bueno, molt divertit i està sent un gran rally. Aquest és el pilot belga Raymond Orgnies, que havia guanyat l'edició del Rally Costa Brava històric el 2010 i comenta que han tingut alguns problemes amb els aparells de medició, que s'han trobat moltes trampes durant el rally, però que demà esperen trobar una nova etapa dura que a ells els agrada per recuperar posicions. I aquí tenim el Joseph Lambert, que fa parella amb el José Larep. I bé, està dient que encara pot passar de tot, però que espera mantenir la primera posició actual. Ambient magnífic, la veritat és que el rally s'està portant a la perfecció. Vam tenir més un problema en un tram que haver-hi una dificultat, però es va refer, es va fer un briefing a dalt de la muntanya de la Molina i tot es va tirar endavant. Certament el rally està molt ben organitzat, està funcionant tot molt bé, estem disfrutant moltíssim fent-ho perquè tenim unes carreteres meravelloses i res, esperar avui al llarg del dia, que és un dia llarg, poder acabar bé, arribar a Lloret i haver finalitzat aquest rally, que certament és una prova de foc perquè realment la duresa és important. Bé, doncs estem ja de ple en la tercera etapa. Veiem les motos. Tinc entès que Impala, que era una de les marques que portava més motos en aquest Rally Costa Brava, estava a més d'enhorabona. Sí, era el 50 aniversari de Montesa Impala. Precisament abans hem vist a Susana Permanyer, que junt amb el seu germà Xavier Permanyer són precisament els nets del fundador de Montesa. I bé, en commemoració del 50 aniversari d'aquella famosa Operació Impala i del naixement de la Impala, doncs el Motoclub Impala ha volgut retre homenatge i ha fet que molts dels propietaris d'Impales vinguessin a participar. Mai havíem tingut un Rally Costa Brava amb això, amb quasi 30 motos a la sortida, i moltes d'elles eren aquestes Impala que venien a celebrar-ho. Aquí m'imagino que ja totes les cartes estan damunt de la taula, la gent sap i és conscient de quina posició ocupa, sap quines són les seves opcions i el que no en té també ho sap. I bé, com afecta això a la mentalitat dels pilots? És a dir, es pot pilotar o conduir, diríem, reservant-se? És a dir, anant a assegurar? Sí. De fet, a veure, a vegades és difícil pensar que això és una prova no competitiva en quant a que no és una prova de velocitats, no és una prova de regularitat i és una prova més quasi matemàtica i de càlcul que de conducció. Però sí que és veritat que totes aquestes dificultats fan que els participants, uns ja saben que tenen opcions i els que no saben que seguiran gaudint de la conducció dels seus clàssics de dia i de nit. La nit que ha sigut un dels factors clau d'aquest 9è Rally Costa Brava històric, així com ha sigut la climatologia, perquè hi ha hagut absolutament de tot. I ara sí, Àlex, ja podem desvetllar qui han sigut els grans triomfadors d'aquesta 9a edició del Rally. Sí, hem tingut com a guanyadors a José Larep i Joseph Lambert amb el seu Opel Ascona, com hem dit, guanyadors de l'últim Rally Monte Carlo històric i els únics en repetir victòria allà, i ha estat un honor tenir-los aquí una altra vegada com a guanyadors, després de barallar-se moltes vegades en el liderat i anar-se alternant amb els seus compatriotes, el Dominic Holboet i el John Van Overschelde, amb un Toyota Celica 1600 GT. I tercers classificats José Luis Madrazo, Marcos Domingo, venen de Cantàbria, i bé, Lluís Pallí, Guillem Buscarons i Salvador Tallada, Toni Bagó són els 5 primers classificats. Doncs bé, aquest ha estat el punt final d'una edició fantàstica del Rally Costa Brava històric. Àlex, moltíssimes gràcies i fins l'any que ve. Això mateix, us esperem l'any que ve a veure si aconseguim fer una edició tan memorable com la d'aquest any.